I ja estem en directe. Aquí, GPN. GPN On Air, Online on Ràdio, en aquest programa, en aquesta llengua d'aquí de Catalunya, d'aquesta Catalunya internacional, tot preparat perquè dintre de 24 hores ja comença aquí en la ciutat condal de Barcelona, en aquesta ciutat internacional de Barcelona, en Catalunya, un congrés de la telefonia mòbil, celular, de la tecnologia punta en les telecomunicacions, i està aquí, empreses, les principals empreses de Corea del Sur, que ja estan per aquí i tenen unes agendes i nos van a presentar unes novetats. No? Concretament són dues empreses, la Samsung i la LG Electronic, que presenten les darreres novetats que tenen en el mercat i que les presenten aquí, en aquesta meravellosa i bella ciutat de Barcelona, en aquesta Catalunya internacional, tot preparat ja. Però encara dintre de la nostra programació estem en GPN dialogant en el Parlament de Catalunya, perquè, sí, clar, la primera institució de tot país és el seu Parlament. I el Parlament de Catalunya és un Parlament molt actiu, doncs comencem ja aquest programa amb la lectura del diari de sessions del Parlament de Catalunya, on queda registrada tota l'activitat del Parlament. I estem nosaltres en el projecte de llei de l'1 d'octubre del 2014 de la creació de l'impost sobre les emissions contaminants d'òxids de nitrogen a l'atmosfera que produeix l'aviació comercial, de l'impost sobre la producció termonuclear d'energia elèctrica per la seva incidència en el medi ambient i de l'impost sobre l'emissió de gasos i partícules a l'atmosfera. Que vostè no sabia que s'havia parlat d'això en el Parlament. Clar, és que el Parlament de Catalunya és un Parlament molt actiu. El que passa és que després agafen tot el que li interessa a la població. I a la població li interessa, clar, tot està en el seu interès de la població. I quin interès té la població? Doncs la població té l'interès de les seves necessitats. I gran part de les seves necessitats és de l'educació que han rebut. Directa, perquè han estudiat, o indirectament, perquè no han pogut i les han salpicat, o no s'han terminat de formar, o s'han format en l'experiència de la vida. Només ens referim a l'educació que ve de la mala educació, sinó a l'educació de la cultura, de l'aprenentatge de les diverses matèries que componen després la formació de la vida d'una persona. Després cadascú exerceix la seva professió, si és possible, la professió que l'agrada, perquè treballar és difícil. I bé, doncs al Parlament de Catalunya hi ha moltes activitats dintre del Parlament de Catalunya, però això no surt. Després vostè sí que a lo millor lo pateixa. Tot depèn de com, per exemple, aquest projecte de llei continuï endavant en aquesta creació de l'impost i haver aquest impost sobre les emissions contaminants d'òxid de nitrogen a l'atmosfera, que després vostè lo agafa a la respiració que produeix l'aviació comercial, que vostè agafa o no a l'avió de l'impost. Però, ai no, en el Parlament de Catalunya ara solament surt una notícia, clar, la notícia que és la més... Però això no és la política, això és una part de la política que s'aplica per fer una millor política, però no és la política, perquè això passarà. Però i aquest nou impost passarà o no passarà? Sí, l'impost de la nova creació de les emissions contaminants sobre l'òxid de nitrogen i
les emissions de contaminació de l'òxid de nitrogen a l'atmosfera que produeix l'aviació comercial. S'informarà o no s'informarà de tot això? O solament s'informa quan se fa un impost sobre les emissions contaminants? I després, que tot això no li interessa. O sí o no. Bueno, que lo faci el Parlament, no? Clar. Bueno, i l'impost sobre la producció termonuclear d'energia elèctrica? No, és que el Parlament de Catalunya és un Parlament molt actiu, però el Parlament solament és pa. No, no. Doncs aquí aprofitem per continuar llegint el diari de sessions, que és el diari de tots els diaris, on queda registrat tota l'activitat del Parlament de Catalunya. I estem en aquest projecte de llei. Bé, i ara era el torn de la paraula, sí, perquè la vicepresidenta primera va dir, té la paraula en nom del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya, les Verdes, Esquerra Unida i Alternativa, que és un nom molt llarg, perquè és l'agrupació de... Jo penso que, no sé per què, no lo resumeixen una miqueta més, perquè si no, grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya, Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Bueno, doncs ja agafem i posem ja una estrofa entera. A veure, jo penso que per al diputat Josep Vendrell. I va dir Josep Vendrell Gardenyes. Consellers, diputats, diputades, molt bon dia. En primer lloc, voldria reiterar dues idees que sempre ha mantingut el nostre grup. La fiscalitat verda és imprescindible i és imprescindible que Catalunya disposi d'una fiscalitat ambiental avançada i moderna. I per què és imprescindible? Mirin, segons dades del mateix govern de l'Estratègia per al Desenvolupament Sostenible de Catalunya, el cost de la gestió de les externalitats que generen moltes activitats econòmiques cap a la societat és d'uns 80.000 milions d'euros. Contaminar no pot sortir gratuït, perquè aleshores el cost ambiental i per la salut pública l'assumeix el conjunt de la societat, mentre el benefici queda a mans privades, perquè la contaminació sempre l'acaba pagant algú. El mercat, per al seu compte, no pot corregir els efectes, les externalitats que generen les activitats industrials, la mobilitat o la producció d'energia, però la fiscalitat ambiental no es pot aïllar del conjunt de la política del govern. En aquest sentit, compartim les reflexions de la Plataforma per una Fiscalitat Justa sobre aquesta llei, quan deia que l'objectiu establert en el preàmbul orientar el comportament dels agents econòmics afectats per no ser una afirmació gratuïta d'anar acompanyada d'una política integral, d'un pla econòmic de transició cap a una economia verda, cap a una economia baixa en carboni. Una política que impulsi les energies netes, els incentius a les empreses menys contaminants i aquelles que estan canviant els seus processos més productius per fer-los sostenibles. Una política que, malauradament, en aquests moments, ara a Catalunya i en el conjunt de l'Estat, no s'està realitzant. Modernització ecològica és, sens dubte, el futur i un dels grans reptes del país. I miri, fiscalitat ecològica no genera un problema per a la competitivitat si es fan bé les coses, no? Com creu el Partit Popular, sinó que és una necessitat per la eficàcia econòmica als països que posin en el centre de les seves preocupacions la lluita contra el canvi climàtic i la modernització ecològica seran països avançats i moderns. Els països que no ho facin seran països obsolets i això és una decisió estratègica que també s'ha de prendre com a país i que ha de prendre Catalunya.
Cal deixar clar, però, que la fiscalitat ambiental només és un dels instruments possibles per reduir la contaminació i canviar el comportament ambiental dels agents econòmics. Canviar, malgrat que es redueixi el nombre d'emissions o que es compleixi i amb la legalitat o que es compleixin les normes, no pot sortir gratuït a qui està contaminant i sovint és necessari intervenir normativament per evitar comportaments lesius mediambientals. El qui contamina paga no es pot convertir en qui pot pagar contamina, no? Això és un dels riscos que cal evitar i també són insuficients els acords de caràcter voluntari en empreses del sector, no? De sectors econòmics, com ben vist el químic, el vidre o el ciment, perquè malgrat tot s'acaben superant les emissions de gasos contaminants i, per tant, a vegades cal una política més decisiva, més ferma i en aquest sentit. Bueno, una parada tècnica per dir que aquesta presentació que estan fent Josep Vendrés Gardenyes, del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya, els Verds, Esquerra Unida i Alternativa, pues és, clar, arriba un moment que no m'estranya que la gent no li interessi aquests punts o alguns punts en l'ordre del dia del Parlament de Catalunya, perquè és que la veritat se pensa aquest diputat que està donant una classe ni està donant una classe de teoria ni de pràctica i als diputats, que jo m'imagino que no haurien molts en aquell moment en l'hemicicle. Aprofitar l'hemicicle per fer així, com si estàs a la universitat, mirant, escolta, no, perquè no és una tertúlia. S'està parlant d'una llei i estàs fent en el mateix temps podries haver agafat aquell tema i dir la situació és aquesta, venim de, volem que, o la nostra posició és, però ens encontrarem com això. I no fer, això és com passar el temps, però bueno, continuem llegint, a veure si arriba ja aquest, a lo millor sí, no ho sé, a veure. I va continuar dient, i és veritat que aquests impostos també poden tenir una finalitat recaptatòria atesa la situació econòmica de la Generalitat i els asseguro que això no ho menystenim, coneixen la situació econòmica de la Generalitat i em sembla sempre ho hem reivindicat que cal una política fiscal o una nova política fiscal que millori la política d'ingressos en lloc de retallar per les despeses, però també és veritat que l'objectiu principal de la fiscalitat verda no ha de ser recaptatori, sinó incentivar el canvi de comportament i internacionalitzar els costos ambientals de l'activitat econòmica. Aquest és el principal objectiu i, en tot cas, també impulsar les polítiques ambientals en els recursos recaptats, no? Nosaltres considerem, crec que és força objectiu això que la fiscalitat verda arriba tard tant a Catalunya com a l'estat espanyol. La Unió Europea ho ha demanat moltes vegades en nombrosos informes i fins i tot les darreres mesures que s'han aprovat, les que ha aprovat el govern de l'Estat, l'impost sobre el valor de la producció d'energia elèctrica del 2012 o sobre els gasos fluorats d'efecte hivernacle, tenen un objectiu recaptatori més que de canviar els comportaments dels agents econòmics, objectiu claríssim d'incrementar la recaptació. Aquest impost també, en una o altra forma, es van aprovar a Aragó, a Castella, la Manxa, a Múrcia, a Galícia, a Andalusia, per no parlar d'altres països d'Europa. El senyor Coto deia: marxaran empreses
altres comunitats autònomes. Doncs bé, si marxen altres comunitats autònomes, es podrien trobar que també aquests impostos hi siguin, i no d'ara, sinó des de fa uns quants anys. A Catalunya, en aigua i residus, tenim tributació, però no fins ara pel que fa a la contaminació atmosfèrica o a la producció energètica termonuclear. Per tant, ho reitero, els impostos ambientals són imprescindibles. Valorem que arribin, però arriben tard. El nostre grup ha presentat en diferents proposicions mesures de fiscalitat verda, les lleis de mesures dels darrers anys per gravar el CO2 o les emissions contaminants de diògens de sofre, de diògens de nitrogen, i així també van presentar conjuntament en el debat de la totalitat d'aquesta mateixa llei. Van presentar la creació d'un impost sobre el CO2, com tenen d'altres comunitats autònomes, precisament com Andalusia o Aragó, que malauradament i finalment va ser rebutjat per la majoria del govern. Una parada tècnica representant del partit polític d'iniciativa. Direm iniciativa per la iniciativa i després ven a tot lo de més. A veure, si tu agafes el micròfon i fas preguntes a tota la ciutadania, de un en un, una miqueta de cadascú de les localitats i de les comarques de Barcelona, per separat, no en grups, de un en un. I sobretot per algunes comarques del Barcelonès agafes i diu, escolta, què és el CO2? No, és que vostè està parlant en l'hemicicle del Parlament de Catalunya i bé, vostè està ahí elegit per al poble en unes eleccions democràtiques i està parlant en l'hemicicle que sempre són els mateixos perquè és la decisió del poble, però vostè té que veure tota Catalunya. És que no sé, és que a lo millor és... Jo no sé si a vegades seria millor que la presidenta o la vicepresidenta, qui sigui que presideix la mesa del Parlament, digui, bé, comença l'orador a parlar, apagueu les llums, un foc que l'enfoqui, per donar, i que l'orador no veixi res, no veixi els diputats, i sí que de fons podria veure, no sé, una imatge de tota Catalunya, en general, com des d'un satèl·lit, per exemple. Jo penso que això seria millor, perquè és que si no, agafen això que sempre són els mateixos, això és com una escola. Sempre estem i parla el CO2 i, escolta, ha fet el vostre partit una enquesta amb micròfon en directe, 1 per 1, 1 per 1, no així com són. Vagi per tot el Barcelonès Nord, per exemple, i agafi. El CO2 què és? Vostè sap el que és el CO2? I s'encontrarà cada sorpresa. És que al nivell... Bueno, i això en Catalunya sí, però vostè ha parlat abans, aquí sí, aquí en Catalunya s'enteraran una mica d'aquests impostos, però per a les altres comunitats que vostè... No s'enteraran de res. És una làstima, és una pena, també és una làstima, és una pena que encara estem així amb aquests impostos perquè la contaminació ja està,
és que ara con aquest impost pensen, no, és un impost per començar a fer així, a soplar. Però ja està tot mal, l'ambient. Bueno, si sopla molt fort la tramuntana, a lo millor durant molt temps arribarem a... Però ja està tot agafat a la terra, a l'aigua, i bé, i clar, és veritat, hi ha una legislació molt estricta en Catalunya i l'aigua surt amb una qualitat molt, molt bona, una qualitat que ja voldrien moltes localitats i pobles de tot el món, però què és això, Què és això? Bueno. I continua dient, no, és que com és el partit d'iniciativa, pues a veure si aquesta iniciativa pues, comença per iniciar que... Bueno, però com en Catalunya ja hi ha una hora més de matemàtiques i una hora més d'anglès, jo penso que també entre les matemàtiques i l'anglès hi ha molt poc de física també i de química. A veure si ja... en un futur això no serà necessari. En un futur no. I en un futur vostè sí que podrà parlar, sí. I això ja estarà fet i s'estarà perfeccionant i s'haurà ajustat o reajustat. Bé, no hi ha problema. I podrà vostè resumir tot això en un CO2, el que vulgui. Sabrà. Però ara, si jo faig una enquesta per al Barcelonès Nord, escolta, què és el CO2? Ai, és que jo no vull dir les respostes, però jo estic segur que hauria de tot. O sigui, és una miqueta de... No, és que pues és com la factura de la llum, com la factura de les factures elèctriques i de les energies, que està molt bé donar tota aquesta informació, però han passat de no donar res d'informació a donar una miqueta d'informació i ara tota la informació. Tanta informació que no... És que hi ha d'anar poc a poc. I ja que se fa donar una informació dissenyada d'una manera perquè és que si no la persona té que treballar per pagar la factura de la llum o la factura, però principalment és la de la llum, la que ara s'ha posat a nivell a donar una informació a un poble que no està encara preparat. Doncs, és que, si no, el ciutadà se sent una miqueta... S'ha millorat molt. Abans no havia tanta informació. Tenies problemes, tenies que trucar un 902. Ara t'arriba la carta, t'arriba la factura, t'arriba tota la informació. Si tens alguna consulta, tens un telèfon gratuït. O sigui, s'ha millorat molt. Molt. Però és que encara no pensen aquestes empreses, ni els polítics tampoc, perquè estan con el CO2 i tot això, encara no pensen que el ciutadà té que treballar per pagar la factura de la llum i que després té que fer un altre treball per entendre la factura de la llum. Perquè hi ha una informació on s'informa ara de lo d'ara i de lo d'abans per justificar lo d'abans, perquè és que aquest trajecte és que és un tram. I no és el mateix perquè, sí, està molt bé aprofitar la carta perquè ja que envies una factura, envies una miqueta d'informació i també una informació... Sí, està bé. Està bé, però ja que s'ha fet, ara treballeu vosaltres també, que són els tècnics, i penseu que la factura... Sí, és que no hi haurà una factura agradable per tothom. Però sí que hi ha una miqueta de coneixement. Què fa tota persona quan agafa la factura? Primerament, on va? A lo que hi ha de pagar, no?
Molt bé. Això és el primer. Pues enfocar això i ahir donar lo principal. Després, con uns dibuixos, o sigui, va, treballeu també una miqueta, que si no, mira, fem aquest disseny per ordenador, i ala. Ta. O si no, poseu tantes lletres, si és que la gent no lo... Bueno, en fi, no sé. Però bueno, sí, ara la gent no podrà dir que no tenen informació, tenen tota la informació ahí, molt bé, però tenen, se li ha de començar a la gent a dir què és el CO2 i baixar una miqueta al cap. No, sí, perdona, però a nivell cultural de moltíssima gent, sobretot de moltes localitats i de comarques de província, i la responsabilitat va ser vostra també. Sí, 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 va ser vostra. Vostra i de vostès, i de vostès, i de vostès, i de vostès. Sí, perquè vostès no estan ahí des d'ahir, ni des d'abans d'ahir, ni des de l'any passat, 2014. Ja lleven temps i temps i temps. Vostès, bueno, hi ha altres que no. Hi ha altres que no. Hi ha altres que ara comencen a dir, perquè la gent lo entenen, ciutadans o ciudadanos. Fixa't al nivell del poble, i ten que dir, no, ciudadanos en Espanya, ciutadans en Catalunya. És que, clar, és tan difícil de comprendre això. Mare, és molt difícil. Ciutadans, ciudadanos, CO2. Quina diferència... És que jo penso... Pues és això, els problemes que tenen els polítics, que fan política. I bé, sí, la política és això, també. Pues continuava dient el representant d'Iniciativa per Catalunya, els Verds i Esquerra i tot això. Va continuar dient, però la qüestió i l'interrogant que ens planteja aquest projecte de llei és si la majoria de governs, si Convergència i Unió i Esquerra Republicana aprofiten tots els marges possibles, si van tan enllà com seria necessari i si el que ens proposen té el criteri finalista que nosaltres creiem que ha de tenir aquesta política ambiental. Doncs no, la resposta és que no de forma suficient. Malauradament, no és així i és una llàstima. Hem notat una certa, jo diria, desgana i manca d'entusiasme per part del grup majoritari de Convergència i Unió i fins i tot de la majoria de govern per impulsar amb la força necessària aquest projecte de llei en una orientació que realment s'adequés a les finalitats de caràcter mediambiental que hauria de tenir una llei d'aquest tipus. Creiem, com els deia, que no s'aprofitin tots els marges possibles i que és veritat que hi ha un debat sobre el fet que no tota la fiscalitat medioambiental necessàriament ha de ser finalista, però també és cert que el caràcter finalista d'aquestes polítiques fa que guanyin en transparència. Aquests recursos no han de servir per pagar els interessos del deute o per pagar altres coses i guanyant legitimitat social també a ulls de qui paga els imposts. Es coneixen exactament on va a parar els seus recursos i són d'una manera també aquests tipus de qüestions les que hem volgut corregir en les nostres esmenes. Dir també que no hi ha hagut massa voluntat o possibilitat de diàleg en la majoria de govern a l'hora de negociar esmenes i creiem que ha estat una llàstima això perquè pensem que alguna cosa s'hauria pogut millorar. Bueno, una parada tècnica, jo penso que se podria
se podria millorar fer l'impost i informar. Una part de l'impost és per això. Sí, com la factura de la Zoom, que ara t'arriba un gràfic clar. Una part de l'impost, un 80%, és per això. Un altre per cent és per això. Un altre per cent per això, per això. I necessiten això. O sigui, donar informació. Va continuar dient el representant polític d'Esquerra Unida Iniciativa dels Verds en el Parlament de Catalunya, amant els diferents impostos, l'impost sobre la contaminació d'òxid de nitrogen de l'aviació comercial, que és cert que és un impost que hi ha en altres països. A les nostres esmenes hem volgut eliminar alguns dels elements que limiten les potencialitats d'aquest impost. Per exemple, que es gravin tots els vols comercials, no només els de passatgers, sinó també els de mercaderies que afectin, no només afecta l'aeroport del Prat, que afecti al conjunt d'aeroports. Hem volgut eliminar el límit màxim de 20.000 vols que creiem que no es justifica per criteris ambientals. Pensem, com va denunciar algun dels compareixents, que hi ha una prima, no a les companyies que més utilitzen l'aeroport del Prat, sinó una prima a les grans companyies i que en aquest cas hauria d'haver primat el criteri més de caràcter ambiental. I hem volgut precisar també la seva finalitat, aquest impost, que és que la recaptació estigui vinculada al pla d'actuació per a les millores de la qualitat de l'aire, que, per cert, només té un pressupost de 1.600.000 euros, no? Molt reduït. Hi ha mesures imprescindibles com la renovació de la flota d'autobusos, la creació d'una xarxa de transport de bicicleta, la millora d'eficàcia de la calefaccions, etc., que requereixen ser finançades per millorar la situació de la contaminació atmosfèrica a l'àrea metropolitana de Barcelona, una contaminació de la qual l'aviació comercial només és una petita part, el 4%, el port, el transport marítim representa el 16% i el transport per carretera en termes grans el 80%. Per tant, és clar, on és el problema? El problema és molt reduït per al que fa a l'aviació comercial, tot i que creiem que aquest impost és sens dubte necessari. Tenint un problema gravíssim a l'àrea metropolitana. Estem denunciant al Tribunal de Luxemburg i creiem que el govern de la Generalitat no fa totes les polítiques, no empra tots els mitjans que té al seu abast per fer front a aquest gravíssim problema de salut pública. Per tant, hem volgut introduir una disposició transitòria que insta el govern a impulsar un projecte de llei que gravi les emissions contaminants produïdes per l'activitat portuària a base d'una taxa en funció de les estades en port dels vaixells hotel que haurien d'anar a aquests recursos i un bel projecte que encara no s'ha implementat, que és l'electrificació del port, que seria un dels temes pendents, i també proposem que el govern faci front a les emissions contaminants del transport terrestre presentant mesures tributàries més adients per gravar aquestes emissions que, com deia abans, són en aquests moments el greix del problema. En el segon dels impostos, l'impost sobre emissions de gasos i partícules a l'atmosfera, les nostres esmenes van en el sentit que creiem que aquí s'ha passat de frenada. Per exemple, pel que fa a les bonificacions i que creiem que el gas natural i el biogàs, pel que fa a l'òxid de carboni, és igual que el dièsel o la benzina. És a dir, és contaminant també. És veritat que no genera partícules en suspensió, però sí que té un efecte contaminant. I en el que crec que ens hem aturat amb més insistència,
que ens hi hem aturat més en l'impost sobre la producció termonuclear d'energia elèctrica, que el PP ja ens ha avisat. Avui el PP ens està amenaçant en moltes coses, no? Doncs ara ja han avisat que també aquest el portaran al Tribunal Constitucional. Deixin de descansar una mica al Tribunal Constitucional perquè, sens dubte, no ens resoldrà cap dels problemes que tenim sobre la taula, ni els nacionals ni probablement els ambientals. A més, reconec que s'ha fet un esforç d'adequació al que diu el dictamen del Consell de Garanties Estatutàries, tot i que pensem que en algunes coses s'hauria pogut fer diferent, però bé, jo crec que hi ha un esforç en aquest sentit. Aquest impost és el que aporta el gruix de la recaptació i sempre que parlen de nuclears i elèctriques cal recordar els ingents beneficis caiguts dels cels o, millor dit, del butlletí oficial de l'Estat, amb noves reguladores que afavoreixen les grans companyies elèctriques. Les nuclears són cares, són perilloses, tenen un enorme risc ambiental i les que tenim a Catalunya encara ho són més. Són les que acumulen més accidents i més incidents i no compleixen les especificacions, els estàndards de seguretat, per entendre'ns, de Fukushima. I a més, desertitzen els territoris on estan implantats. O hi ha una nuclear, no es genera una altra activitat que no la mateixa nuclear. Per tant, i més tractant-se de centrals nuclears en un límit temporal, en la seva vida útil i en la perspectiva del seu necessari per nosaltres tancament. El govern de la Generalitat ha de tenir una política pròpia de transició cap a un nou model energètic. Per això hem proposat la creació d'un fons en el qual el 70% de la recaptació ha d'anar a la implantació d'un nou model energètic financiant els programes de foment de les energies renovables i netes i els programes de foment de l'estalvi i de la reutilització energètica per preveure i per impulsar aquesta transició cap a un molt nou model. I proposem també que una altra part vagi destinada al territori afectat, a la diversificació de l'activitat econòmica i a la millora de la protecció civil, el que ens va explicar els alcaldes dels municipis, afecta ens escandalós. Falten mesures molt elementals de protecció civil, bons sistemes de megafonia, hi ha carreteres que depenen de la Generalitat estretes, hi ha cops d'ampolla que són necessaris per l'evacuació si fos el cas. Cal, doncs, que hi hagi recursos tant en els plans de protecció civil, que no són responsabilitat directa del govern de l'Estat ni de les empreses, així com promoure iniciatives de diversificació de l'activitat econòmica en aquest territori. Mirin, el que ens proposen Convergència i Unió i Esquerra Republicana és totalment insuficient. Diuen una part, no diuen quina part de la recaptació pot... Per tant, discrecional és ser d'estimada per mitjà de la llei de pressupostos de la Generalitat a crear un fons destinat a fomentar el reequilibri territorial amb despeses pròpies de la Generalitat i, a diferència de la nostra proposta, no comprem o no hi ha participació, en aquest cas, dels ajuntaments. Aquí hi ha una responsabilitat. Ara, aquesta part de la intervenció és molt interessant. Aquí sí que ha agafat el llaun. Jo penso que ha faltat molta informació i comunicació i difusió a la ciutadania.
i són molt responsables els polítics i després són molt responsables els mitjans de comunicació. Per què? Perquè des d'un principi se tenia, no des d'ara, sinó des de fa molt temps se tindria que haver dit, a veure, aquesta central nuclear està ubicada aquí. Hi ha uns impostos. Una part dels impostos és per això, per fer la carretera, això, per ajustar, reajustar. No, tot això no s'ha donat informació i ara volem que no... I encara està a Madrid. I encara està al Regne d'Espanya, clar, perquè estem dintre del Regne d'Espanya. És que, clar, és que sempre és el mateix. De quina manera ser poc, mica en mica, en informació, comunicació i difusió. Així és... I va continuar dient, mirin, el que es proposa en Convergència i Unió, que estava dient tot això i després continuava dient el representant d'aquest partit polític d'Iniciativa per Catalunya, els Verds, Esquerra Unida i Alternativa en el Parlament de Catalunya, nosaltres també proposem incrementar el gravament de l'impost sobre la producció nuclear perquè pensem que és massa moderat, com a mínim. L'hauríem pogut adequar, l'hauríem pogut adaptar al que tenen altres comunitats autònomes i especialment això si tenint en compte els ingents beneficis que generen les nuclears. És lògic pensar que una part d'aquests beneficis anés al sector públic, que especialment, com els deia abans, és una tecnologia amb gravíssims riscos ambientals i que té, per exemple, una responsabilitat civil per danys molt baixa. Una nova parada tècnica, sí, això és veritat, però al mateix temps, si hi ha una informació, una comunicació i una difusió, sobretot des del punt de vista econòmic, doncs els diners ben destinats donaria una qualitat de vida. Al mateix temps, la ciutadania, con aquesta informació, via la comunicació i via la difusió, ja agafa una sabidoria de l'energia. Al mateix temps, va conèixer via la cultura, l'educació al seu país, conec que hi ha una tramuntana per la part del nord de Catalunya, que s'opla, hi ha moltes situacions on l'energia del vent podria substituir, que després, si hi ha uns bons estudis, se podria agafar el millor lloc per col·locar-lo i, a més, que faria també bé a la natura, perquè hi ha llocs on estaria ben situat, perquè Catalunya no té recursos i al mateix temps una miqueta aprofitant la Costa Brava, una miqueta per l'energia del mar, una miqueta també aprofitant l'energia solar, sobretot per la part del sud, o sigui que no té recursos naturals minerals, però té els recursos que té tot país de tot el món. Però Catalunya és via la informació, la comunicació, la difusió, per comprendre i per adquirir el nivell cultural adequat perquè després, quan els polítics tenen que presentar els seus programes als seus votants, dintre de la llibertat de creences, d'ideologies, de pensament i de com ho vulgui una vida via la política, que és com el doctor i el metge en la medicina, i dintre
la medicina i del metge i del doctor, està les diverses divisions, seccions, departaments i àrees fins al cirurgià, etcètera, doncs el mateix els polítics, té que haver de tot, no? Doncs ja que el poble tingui un coneixement, perquè l'únic que se sap és, a veure, sí, els avions, els cotxes, ui, qui no, no? Que clar, és normal, no, mira, no, el meu contamina més, el teu no, mira, sí, clar, però no quan s'arriba a aquests punts que és la informació, la comunicació i la difusió. Continuava dient el representant d'Iniciativa per Catalunya als Verds i Alternativa en el Parlament de Catalunya, quan no es paguen els riscos ambientals, quan no es paga el cost real de la transició, quan no s'assumeix la necessitat de diversificar el territori d'alguna manera, quan les nuclears s'estalvien tot això, és una forma indirecta de subvencionar les centrals nuclears, no? Per tant, pensem que això no pot ser i en aquest sentit que aquest impost és molt poc ambiciós. Per totes aquestes raons, doncs, a la votació final d'aquesta llei ens abstindrem. Considerem que és una passa endavant, tenint llei abans no en teníem, però que és insuficient i d'alguna manera aquesta és una oportunitat perduda que lamentem. Gràcies. I la vicepresidenta primera del Parlament de Catalunya, l'1 d'octubre del 2014, en aquest punt, en l'ordre del dia, que se parla d'aquest projecte de llei de creació de l'impost sobre les emissions contaminants d'òxids de nitrogen a l'atmosfera que produeix l'aviació comercial, de l'impost sobre la producció termonuclear d'energia elèctrica per la seva incidència en el medi ambient, de l'impost sobre l'emissió de gasos i partícules a l'atmosfera. O sigui, ciutadà de Catalunya, que vostè, quan li dona l'interruptor, vostè té llum. I que se dona compte d'alguna cosa d'aquesta energia de la llum quan arriba la factura. Vostè primerament va, bum, a el que té de pagar. Després, a la millor, està, doncs no sé, 15 segons, 30 segons, i li dona un vistàs a tota aquesta informació tan completa que ara envien, que clar, encara la població tindrà que tenir un temps, jo penso que no mesos, sinó anys, perquè com venia d'una desinformació total, que després, ara, quan aquesta crisi, que segons uns se denomina d'una manera, segons uns se denomina d'altres, jo no sé com quedarà registrat en la història tot això, doncs clar, ara s'han donat compte que és que al tram de l'energia no s'ha pagat o s'ha pagat? No, perquè jo he pagat la factura. Ah, però encara no s'ha pagat aquest tram de l'energia? Està pendent? Ah, o sigui, significa que el que jo he pagat en realitat no ha sigut el cost real. No, si és que l'ha dit la televisió. No, val, sí. Bueno, ara comprenen una mica, però, clar, i una miqueta òxid de nitrogen. Vostè sap el que és l'òxid de nitrogen? I el CO2. Sap vostè el que és el CO2? A lo millor, de tantes factures elèctriques que vostè agafi tot cada 2 mesos, que ara és cada 2 mesos, abans era cada mes, ara són cada 2 mesos. O sigui, informació, comunicació i difusió. Doncs la vicepresidenta primera del Parlament de Catalunya donarà la paraula, i això ja ho deixarem per al proper programa, perquè si no estem ja d'oxigen,
de nitrogen. Donarà la paraula al grup parlamentari dels Ciutadans, al diputat José Manuel Villegas. A veure el que dirà en el Parlament de Catalunya el representant del grup parlamentari dels Ciutadans. No se perdin perquè està molt interessant tot això. O sigui que fins al proper programa aquí finalitza GPN On Air Online on Ràdio en aquest programa que parlem de política. Clar, de la primera institució de tot país, la primera casa, que és el Parlament de Catalunya, la casa de tots. El que passa que tots no podem estar ahí. Oh, imagina't si estem tots. On posava? Jo conec a més d'una que diria: escolta, nena, quita, que vaig jo la primera. No? Però sí que podeu conèixer el Parlament de Catalunya perquè té portes obertes cada vegada més, menys mal, mare de Déu. Si a més després dona temps de comprar alguna coseta, que hi ha una tenda i tot això són uns diners també per al Parlament. Doncs, o sigui que no, i puc anar al restaurant també i pot menjar, doncs agafi tot això que són quartos diners per l'economia. Doncs la primera institució de tot país és el seu Parlament. Aquí parlem de política catalana, d'aquest Parlament de Catalunya, en aquesta Catalunya internacional. Ja esteu aquí? Doncs comença ja aquest congrés internacional de la telefonia mòbil aquí en aquesta Barcelona internacional. Se presenten dues novetats mundials aquí a Barcelona, o sigui que tot preparat, tota la logística i també tot un equip, perquè quan hi ha un congrés així important hi ha un equip tècnic i també per part de l'Ajuntament i per part de la Generalitat hi ha un altre equip tècnic perquè hi ha la mobilitat, sobretot la mobilitat i la logística i la infraestructura, tot preparat per tots aquests centenars i centenars i esperem que milers i milers i milers de professionals de tot el món, perquè hi ha un dia que és aquest proper dilluns, 2 de març, on en l'aeroport de Barcelona arriben professionals de tot el món. Estan els vols plens i plens i plens. Molt bé, doncs moltes reserves també per l'hostaleria, així que tot vagi molt bé i verem a veure Corea del Sur el que presenta d'aquestes dues novetats, la Samsung sobretot. Molt bé, fins aquí aquest programa de GPN dialogant en el Parlament de Catalunya. Fins al proper programa. Adéu-siau. Molt bon dia o molt bona tarda o molt bona nit, perquè aquest és un horari internacional per tot el món. Apaga vídeo àudio, ja pot sortir a donar voltes i voltes i voltes per la Terra. I recorda, sempre en aquesta Catalunya internacional. Moltes gràcies, adéu-siau. Perquè, sí, clar, la primera institució de tot país és el seu Parlament. I el Parlament de Catalunya és un Parlament molt actiu, doncs comencem ja aquest programa amb la lectura del diari de sessions del Parlament de Catalunya, on queda registrada tota l'activitat del Parlament. I estem nosaltres en el projecte de llei de l'1 d'octubre del 2014 de la creació de l'impost sobre les emissions contaminants d'òxids de nitrogen a l'atmosfera que produeix l'aviació comercial, de l'impost sobre la producció termonuclear d'energia elèctrica per la seva incidència en el medi ambient i de l'impost sobre l'emissió de gasos i partícules a l'atmosfera. Que vostè no sabia que s'havia parlat d'això en el Parlament. Clar, és que el Parlament de Catalunya és un Parlament molt actiu. El que passa és que després agafen tot el que li interessa a la població. I a la població li interessa, clar, tot està
en el seu interès de la població. I quin interès té la població? Doncs la població té l'interès de les seves necessitats. I ja estem en directe. Aquí, GPN On Air, Online on Ràdio, en aquest programa, en aquesta llengua d'aquí de Catalunya, d'aquesta Catalunya internacional, tot preparat perquè dintre de 24 hores ja comença aquí en la ciutat condal de Barcelona, en aquesta ciutat internacional de Barcelona, en Catalunya, un congrés de la telefonia mòbil, celular, de la tecnologia punta en les telecomunicacions, i està aquí, empreses, les principals empreses de Corea del Sur, que ja estan per aquí i tenen unes agendes i nos van a presentar unes novetats. No? Concretament són dues empreses, la Samsung i la LG Electronic, que presenten les darreres novetats que tenen en el mercat i que les presenten aquí, en aquesta meravellosa i bella ciutat de Barcelona, en aquesta Catalunya internacional, tot preparat ja. Però encara dintre de la nostra programació estem en GPN dialogant en el Parlament de Catalunya. I gran part de les seves necessitats és de l'educació que han rebut. Directa, perquè han estudiat, o indirectament, perquè no han pogut i les han salpicat, o no s'han terminat de formar, o s'han format en l'experiència de la vida. Només ens referim a l'educació que vena de la mala educació, sinó a l'educació de la cultura, de l'aprenentatge de les diverses matèries que componen després la formació de la vida d'una persona. Després cadascú exerceix la seva professió, si és possible, la professió que l'agrada, perquè treballar és difícil. I bé, doncs al Parlament de Catalunya hi ha moltes activitats dintre del Parlament de Catalunya, però això no surt. Després vostè sí que a lo millor lo pateixa. Tot depèn de com, per exemple, aquest projecte de llei continuï endavant en aquesta creació de l'impost i haver aquest impost sobre les emissions contaminants d'òxid de nitrogen a l'atmosfera, que després vostè lo agafa a la respiració que produeix l'aviació comercial, que vostè agafa o no a l'avió de l'impost. Però, no, en el Parlament de Catalunya ara solament surt una notícia, clar. La notícia que és la més... Però això no és la política, això és una part de la política que s'aplica per fer una millor política, però no és la política, perquè això passarà. Però i aquest nou impost passarà o no passarà? Sí, l'impost de la nova creació de les emissions contaminants sobre l'òxid de nitrogen i les emissions de contaminació de l'òxid de nitrogen a l'atmosfera que produeix l'aviació comercial. S'informarà o no s'informarà de tot això? O solament s'informa quan se fa un impost sobre les emissions contaminants? I després, que tot això no li interessa. O sí o no. Que lo faci el Parlament, no? Clar. I l'impost sobre la producció termonuclear d'energia elèctrica? No, és que el Parlament de Catalunya és un Parlament molt actiu, però el Parlament solament és pa. No. Doncs aquí aprofitem per continuar llegint el diari de sessions, que és el diari de tots els diaris, on queda registrat tota l'activitat del Parlament de Catalunya. I estem en aquest projecte de llei. Bé, i ara era el torn de la paraula, sí, perquè la vicepresidenta primera va dir, té la paraula en nom del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya, les Verdes, Esquerra Unida i Alternativa, que és un nom molt llarg, perquè és l'agrupació de... Jo penso que, no sé per què, no lo
no lo resumeixen una miqueta més, perquè si no, grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Bueno, doncs ja agafem i posem ja una estrofa entera. A veure, jo penso que per al diputat Josep Vendrell. I va dir Josep Vendrell Gardenies. Consellers, diputats, diputades, molt bon dia. En primer lloc, voldria reiterar dues idees que sempre ha mantingut el nostre grup. La fiscalitat verda és imprescindible i és imprescindible que Catalunya disposi d'una fiscalitat